Tenir un alumne a l'aula que tingui necessitats educatives especials és un valor per a la resta d'alumnes. Hi pot haver gent que pensa, si el meu nen va amb nens que tenen més necessitats educatives que el meu, això farà que no avanci. És al revés. No conec ningú que em digui, que hagi estat en processos d'escola inclusiva, que em digui que li ha anat malament. El decret, que és un dels salts grans que hem fet, la família és la que al final pren la decisió. I els alumnes tots hauran d'anar a l'escola ordinària. I és només quan la família decideixi que vagi a una educació especial. Un CEPSIR és un centre d'educació especial proveïdor de serveis i recursos. Nosaltres, a Fundació Ira el Niu, som un centre d'educació especial que atenem alumnes en el nostre centre, però alhora també fem aquest suport a les escoles ordinàries on hi ha els alumnes inclosos. Nosaltres, a més de que vingui la Nina des del Niu, el que tenim també vetlladors com a suport. I a més la manera que nosaltres treballem també ajuda molt a que aquests nanos estiguin superintegrats. Nosaltres, els alumnes que tenim, els tenim aquí des de molt petitets, vull dir, no és qüestió d'ara que hagi sortit el decret, sinó, per exemple, el Víctor va començar amb nosaltres ja al P3. Vull dir que és una cosa que nosaltres ens ha ajudat una mica més, però que nosaltres hem anat buscant estratègies. Treballant aquí amb els nens amb 53 alumnes. Aquest any tenim 6 nens amb escolaritat compartida. Vam començar-la fa molt temps, però amb el Departament de Logopèdia, fa com uns 20 anys o així, com que això funcionava bé, vam començar a fer l'escolaritat compartida en tota la jornada escolar, fent dies a l'escola ordinària i dies a l'escola d'educació especial. Aquí treballem molt la part d'aprenentatges i després a l'escola ordinària s'intenten fer les àrees més socials, educació física, hi ha joc per relacionar-se amb els altres nens, també valorem molt les sortides, ja que són moments en què es poden relacionar i compartir. Nosaltres, com a entitat, el que fem és donar suport a persones amb discapacitats més importants. L'escola està molt bé, fem una feina molt correcta, però ens falta el més important, i és la normalitat. I llavors va ser l'any 98 quan ens vam llançar de ple el que seria, com a centre d'educació especial, a donar suport integral a l'escola ordinària. El que vam fer va ser que els recursos de l'escola especial anessin a l'escola ordinària. Clar, aquí els nens que hi ha, que poden ser una 80ena de nens, que no els veuràs aquí. Estan tots a les escoles ordinàries, tots. És bonic dir una escola que no té nens. Aquests són professionals que venen aquí, preparen material, i en principi la idea és que tot això vagi a l'escola ordinària, que no vagis tu en el món especialitzat, sinó que allò que està especialitzat es desplaci al món ordinari, i amb la idea d'inclusió comunitària. I és viable, el que passa que és això, és d'estar més atent amb ells i a les seves necessitats, i valorar una mica l'estar a prop, ajudar-lo, però tampoc no estaria a sobre. La idea és no fer un suport de molta presència, molt intensiu, sinó sobretot treballar de manera molt coordinada amb els professionals. En primer lloc és reunir-nos amb equip directiu, amb el mestre, fer una mica d'observació a l'aula, de l'alumne, i llavors la nostra intervenció comença sobretot perquè l'alumne pugui estar inclòs a l'aula. Tot el sistema pictogràfic per ell poder ser més autònom. Té el ritual d'entrada per recordar què és el que hem de fer quan arribem, l'horari visual, l'organitza ell sol i l'ajuda tant a organitzar-se com a anticipar. Va ser l'any 2010, vam fer l'AMPA, una AMPA que no té escoles, de famílies, que el nexe comú és que en un moment determinat Espacim els ha fet suport a l'escola ordinària. En aquests moments hi ha unes 150 famílies. Ens donem compte que hi ha una sèrie de famílies que quan tens que fer el pas d'escolaritzar els nanos necessitem una sèrie de suports per passar a l'escola inclusiva. Aquesta AMPA és totalment atípica perquè està formada per famílies de diferents escoles. Suport entre pares i mares, que també necessitem saber una miqueta què és el que fan els altres pares, saber que no estem sols. La pròpia escola ordinària t'està dient que aquest nen no pot estar a l'escola ordinària. No es té en compte que hi ha el dret a que aquests nens puguin estar en una escola ordinària perquè la llei així ho estableix. L'AMPA sí que està fent la feina de que aquests pares que es troben en aquestes situacions puguin tenir el recolzament i els arguments que han de donar al centre per aconseguir que aquest nen
o nena pugui estar en una escola ordinària amb totes les garanties. Professionals del centre, per mi, és la feina més important. L'objectiu és empoderar el mestre, que el mestre tingui els recursos necessaris. Amb l'alumne també a vegades hi ha suport individualitzat per treballar també aspectes que s'hagin acordat amb el mestre, temes de llenguatge per facilitar la comunicació, amb alumnes més grans una anticipació d'aquests continguts, per tant que ell a la classe pugui estar autònom i pugui estar segur. Alguns nanos donen una mica més de fruits a l'escola especial i que a vegades des de l'escola ordinària van veient que conforme es fan més grans, l'escolaritat ordinària costa més de compaginar aprenentatges, llavors és quan a poc van declinant més cap a l'escola especial. Però intentem fer el que podem perquè això s'allargui al màxim possible. Tots els nens tenen tot el dret d'estar en centres ordinaris, passa que l'escola ordinària a vegades per tema recursos, per tema currículum, no sempre és possible. Nosaltres estàvem esperant aquest decret, ja et dic, fa molt temps que estem treballant amb inclusió, l'únic que fent-ho de manera acordada i ara finalment s'ha posat sobre paper, ha de ser una escola per tots. Hi ha d'haver els recursos necessaris perquè tots els alumnes puguin estar inclosos. L'escola inclusiva no és solament de les escoles, les famílies que volen l'escola inclusiva, sinó la societat en general, que si la societat no s'ho creu, per molt que hi hagi un Real Decret, si no hi ha un canvi cultural, poc es podrà fer i els nostres nens continuen sent el raro de la classe.